Demà, 29 de desembre, hi ha convocat a l'Ajuntament de Vinaròs un ple extraordinari on se debatrà la censura que s'ha presentat a l'actual equip de govern. En aquest sentit, hem de dir que avui, Dia dels Innocents, ha estat una jornada de cultura, donat que la regidora de Cultura de l'Ajuntament vinarossenc ha presentat la programació que han preparat de cara ja a la primavera, tot i ser l'hivern, cal pensar també en el bon temps. Nombres actuacions teatrals i musicals ha donat a conèixer Paula Cerdà, que ha estat acompanyada per la tècnica de cultura Amparo Chaler. El fet d'estar en aquests diferents circuits és molt important, ja que gràcies a tot això tenim aquesta programació i a més ens ajuden econòmicament, ens financien la meitat de totes les obres. També, com podeu veure en esta programació, hem anat incorporant propostes de teatres per a bebès, teatre infantil, i també hem incorporat un apartat de música que ja, com podreu observar, és un gènere molt menys que s'ha fet dins de l'auditori, però esperem que funcione també com ha tingut l'èxit del teatre en esta temporada passada i en totes les anteriors. Farem un petit cicle de cinema també en valencià, al Vinalab, que col·laborarem amb una associació d'ací del municipi. Començarà la programació el mes de març, el diumenge dia 3, en L'home que cremava pedres. És de la companyia de teatre de L'home dibuixant. És per a un públic familiar i per a xiquets majors de 6 anys. Es faran dues sessions, a les 6 i a les 7 de la vesprada, i tindrà un preu de 3 euros. El diumenge dia 10 seran Les que limpien, de la companyia Apanadària. És un públic jove i adult, i serà a les 7:30 de la vesprada a l'auditori. Després, el diumenge dia 17, tindrà lloc Mare, que és de la companyia Emergidas, de Rocío Ladrón de Guevara, Laura Valero i Fernando Soler. És també teatre i serà per adults i per a joves majors de 14 anys. Després ja us explicaré un poc el tema de les entrades. A l'abril començarem el diumenge dia 14 en El perfume del tiempo, de la companyia Ardent Producciones. És un públic jove i adult i també serà a les 7:30. Quasi totes seran a les 7:30 de la vesprada. El dissabte, dia 20 d'abril, tindrà lloc l'Una de Pergamino, de la companyia Factoria Los Sánchez. És per a un públic de teatre per a bebès de 0 a 5 anys i sí que tenen que anar acompanyats per un o per a dos adults. Tindrà lloc a les 12 i a la 1 del migdia i també per la vesprada a les 7:30. Després, el diumenge dia 21 d'abril, tindrà lloc L'enterrador, de la companyia coproducció de teatre de Dos i Cia, Mediterrània. També és per a un públic jove i adult. Després, el dia 27, tindrem Amor, amor, que és un espectacle de música en directe de flamenc, de la direcció musical de Joan Cortés. També serà a les 7:30 i és flamenc, jazz i jazz llatí, que serà un concert de piano i altres instruments de corda i percussió. El dia 28 tindrem Los que comen tierra, de la companyia coproducció de la Zafarina i Rambleta, de Mafalda Bellido. També és teatre i serà per a jove i adults. Ja entren al mes de maig. El dia 5 tindrem L'últim bany, que és la companyia Horta Teatre, amb Alfred Picó i Carles Alberola. És una comèdia destinada a joves i també per a adults. El diumenge, dia 12 de maig, tindrem lloc la presentació del disc de l'Assumpció, de la companyia La Maria, que és una... Bueno, és de gènere pop-rock valencià, destinat tant per a joves com per a adults. Després, el dissabte 25 de maig, tindrem Joan Cortés, que és un concert de flamenc i jazz, i també serà destinat per a joves i per a adults. I ja per acabar el mes de maig, el diumenge, dia 26, tindrem La Torre del Silenci, de la companyia La Medusa, i també és per a jove i adult. Després ja a setembre, això ja es dirà més avant, no? Però sí que tens la intenció de fer el Festival de Vinaròs Arts Escèniques, i en aquest cas serà Festival de Dansa i Circ a la Mar, com ja es va fer l'any anterior. Es començaran després de Carnaval i Setmana Santa, perquè a Vinaròs és així com té que ser, perquè si no és massa coses. Llavors comencem el que és la programació, que és com una continuació de la programació que vam tindre la tardor. Són obres que tenen com un fil conductor i tenen bastant que veure.
el fet de programar en continuïtat també li dona molta coherència i cohesió a les coses que se programen, perquè el públic de Vinaròs ja és un públic que ne sap bastant de teatre. Des de que vas començar el festival se van aficionar molt a un nivell de teatre i la veritat és que no esperen menys, ¿vale? Vull dir que quan que ell te demana el nivell. Llavors, pues, bueno, hem intentat programar una programació molt bonica. Veureu a molta gent famosa, molta gent que coneixeu per la televisió, per les sèries, i quasi totes les obres tenen premis, quasi tots tenen premis Max, i estan en les fires més, de més renom del país. ¿Vale? I amb l'obra L'home que cremava pedres, és una obra autobiogràfica perquè ja el pare de Tian era calciner i se tracta d'un espectacle intimista, poètic i de proximitat. Se farà damunt de l'escenari en un aforament reduït i farem dos passes per tal que ho pugui veure la màxima gent possible. L'home que cremava pedres explica la història de Sagal, el fill d'un calciner. Abans la cal era un material fonamental per a les cases, però va arribar un temps en què la manera de construir va canviar i l'ofici de calciner va desaparèixer. L'home que cremava pedres va haver de reconstruir-se i Sagal el va ajudar. També parla de la fascinació pel foc, aquest element tan perillós i al mateix temps tan imprescindible per a la vida.